Bé, molt bona vesprada a totes i tots. Moltíssimes gràcies per acudir a aquesta roda de premsa. Avui és un dia molt important, crec que estem d'enhorabona perquè el treball conjunt que portem molts anys realitzant des de la Societat de Festers i l'Ajuntament d'Ontinyent ja oficialment ha donat els seus fruits i avui ja som declarades festes d'interès turístic internacional. Així que per la meva part, primer que res, m'agradaria donar les gràcies a l'Ajuntament i a tot el personal que ha fet possible i que ha estat damunt de tota la tramitació que ha dut aquest expedient. Ja hem sigut fins a 3 expedients els que hem tingut que elaborar juntament amb la Societat de Festers i aquest últim ja fa des d'aproximadament el 2019 que portem treballant sense descans. I avui, com he dit, hem vist els seus fruits. Sobretot m'agradaria donar les gràcies al departament, a la part de secretaria de l'Ajuntament, que vam iniciar amb el nostre benvolgut secretari Rafa, que des d'ací segur que està molt content de veure aquesta notícia, i també a tot el departament de secretaria i als diferents departaments que han fet possibles, amb tots els seus informes i tot el que han hagut d'aportar a un expedient, com abans comentàvem amb el president, molt extens i amb moltíssimes dades que se'ns ha sol·licitat. I com no, en segon lloc, però la part més important, que ha fet un treball durant molts anys a la Societat de Festers, amb aquesta última etapa amb el president, amb Vicent al capdavant, però també a totes les altres juntes anteriors que també van encetar tot aquest procediment i que finalment avui amb la Societat de Festers, amb Vicent i tota la seva junta hem vist, ja hem sigut declarades. Així que bé, per a que vos explique un poc tot el funcionament i un poquet més dades de l'expedient, vos deixo amb Vicent. Moltíssimes gràcies. Jo venia pensant, estic un poc nerviós, així que per favor, perdoneu-me, venia pensant que quina imatge més bonica per a donar una bona notícia o per a valorar una molt bona notícia. Des d'ací podem veure el nostre castell de festes, que l'any que ve, les seues primeres festes d'interès turístic internacional, complirà ja 40 anys, al costat del símbol patrimonial de la nostra ciutat per excel·lència, com és el nostre campanar. La veritat que és un luxe poder estar així. Jo voldria que les meves primeres paraules foren per a felicitar a tot Ontinyent. A festers i no festers, perquè al final la festa de moros cristians d'Ontinyent ha sigut declarada festa d'interès turístic internacional i això és bo per a tota la ciutat i és un reconeixement que ha de ser de ciutat, ha de ser un orgull de ciutat. Jo voldria destacar la importància d'aquest reconeixement, que avui ja s'ha fet públic, perquè crec que ningú ens ha regalat res, sinó que ens ho hem guanyat durant molt de temps. Com molt bé ha dit la regidora de Festes, comptem amb un expedient, un gran i complet expedient, molt treballat, que després de pràcticament 14 anys, perquè això va començar el 2010 amb la declaració de festes d'interès turístic nacional, que era el primer pas, després de 14 anys i 3 expedients al camí, hem aconseguit aquest reconeixement. Un expedient que, com dia, és molt complet. Hem aportat i hem desglossat el que és l'origen, la història i l'antiguitat de la celebració de la nostra festa. L'expedient té vora un centenar, que es diu Pronte, d'enllaços directes, perquè clar, al final en paper pesava moltíssim per a ser ajuntat per la seva electrònica. A més de descriure, com dic, l'origen i la història, hem demostrat amb bibliografia, com pot ser el llibre Memòria gràfica de la festa, del que es tracta la festa i el seu origen i la seva evolució, la seva continuïtat en el temps. Hem aportat tots els programes de festes i tots els llibres de festes escanejats, des del programa d'un full de les primeres festes al 1860 fins a l'últim llibre de festes que hem editat aquest any, tots amb diferents enllaços perquè des del Ministeri puguem anar comprovant com ha evolucionat la programació
i també tots els cartells de festes, tots digitalitzats, s'han aportat i estan en enllaços any per any. Des d'ací sí que voldria agrair el treball de tot l'equip de la Societat de Festers, però molt en especial del secretari Javier Moscardó, que per seus coneixements informàtics ha facilitat tota aquesta tasca. També hem demostrat el que és el valor cultural de la nostra festa, la seva significació i el seu alcance com a atractiu turístic, així com la seva originalitat i la diversitat dels actes que venim realitzant dins de la nostra festa. I després l'arrelament de la festa en la ciutat. Parlem del que són les comparses com a element més important de la festa, dels festers i festeres, però si la festa té també un element importantíssim és aquesta vertebració social que forma part, com per exemple el motor econòmic i la seva identitat cultural i històrica. Hem demostrat també l'arrelament de la festa de moros i cristians i la importància per a la ciutat, indicant també els noms que reben algunes de les principals carrers i ubicacions de la ciutat, com pugui ser la Ronda de les Valquíries, la Glorieta dels Moros i Cristians, el carrer Joaquín José Cervino, l'avinguda Daniel Gil, el carrer Salvador Tormo o el Parc Mestre Ferrero, entre altres. O el Museu Fester, aquest museu on alberga tot el valor cultural i la riquesa de la nostra festa, format per totes aquelles peces que festers i festeres, veïns i veïnes de la ciutat han vingut aportant al nostre museu des del 2001. També hem afegit aquestes desfilades dels centres júniors de la ciutat, com per exemple la que organitza el Centre Júnior de Sant Josep. I hem aportat escrits de moltíssimes associacions de la ciutat, agrupacions similars de ciutadans i ciutadanes que recolzen aquesta sol·licitud. No sols les de les 24 comparses, sinó també les de totes les bandes de música, els grups musicals, les colles de ximeniters i tabareters, l'Associació d'Hostalers de la Vall d'Albaida, la Confederació Empresarial de la Vall d'Albaida, l'Associació Cultural de la nostra terra i diferents col·legis de la nostra ciutat recolzen aquesta petició. També en la memòria de la declaració per a la Declaració de Festes d'Interès Turístic Internacional hem aportat que la ciutat d'Ontinyent compta amb un equipament adequat d'allotjaments i de serveis i així ho indica l'informe de la tècnica de turisme de l'Ajuntament d'Ontinyent. També es compta amb diversos informes com el de la tècnica socioambiental de l'Ajuntament, en el que analitza l'entorn natural, urbà i monumental i sobretot el cuidat que té la festa de moros i cristians cap al nostre patrimoni. I també, per últim, aquest pla de difusió que inclou les accions promocionals rellevants, suficients per a l'atracció de corrents turístiques, incloses les accions promocionals rellevants que reflecteixen l'impacte en internet i en les xarxes socials. La certificació de l'interventor de l'Ajuntament d'Ontinyent, en el que certifica que el 10% de la finançació de la festa va per a aquest pla de difusió. En la memòria o en l'expedient es demostra que totes aquestes accions estan conformes al Pla Estratègic de Màrqueting 2021-2024 de Tour Espanya i s'analitzen una per una i al final indicar que comptem en 13 promocions, hem presentat 13 promocions, des de la del canal de televisió MI5 d'Uzbekistan, Uzbekistan 24, i després en premsa escrita la revista Bella d'Itàlia, la revista Xiao Donna d'Itàlia, la revista Cosi, també italiana, o la revista Infamilia d'Itàlia. El Diari de les Amèriques també es va fer ressò de la nostra festa, la revista digital Verbum Press, el periòdic digital La Pàtria, dos revistes xines, una de Taiwan i el periòdico Excelsior de Mèxic.
totes les accions, aquestes 13 accions promocionals rellevants, tenen una antiguitat que està entre el 2022 i el 2024, són recents i per tant tenen menys de 5 anys. Després, la pàgina web de la Societat de Festers té la disponibilitat de continguts en castellà, valencià i anglès, al igual que la pàgina de turisme de l'Ajuntament d'Ontinyent, i hem aportat tots els paràmetres de tràfic que reflexen l'impacte de les pàgines web a nivell mundial. Dir també que la pàgina web de la Festa de Moros i Cristians d'Ontinyent s'ha adoptat els requisits formals i els continguts de l'Orde 851/2019 de 25 de juny, que els perfils socials que té la Societat de Festers, i en aquest cas la Festa de Moros i Cristians, realitzen les seues publicacions en 3 idiomes, en castellà, en valencià i en anglès, com molt bé marca l'ordre del Ministeri. Hem acompanyat l'informe SEO d'aquest tràfic en la pàgina web de la Societat de Festers. S'ha revisat la seva accessibilitat, s'ha analitzat i s'ha acompanyat de certificacions de programadors al respecte i també de certificacions que la pàgina web consta, es pot visualitzar correctament en diferents dispositius d'usuari com tabletes intel·ligents o telèfons mòbils. En la pàgina web de la Societat de Festers, i així ho hem demostrat a la memòria, contem amb la informació general sobre la festa, la història, l'origen, l'antiguitat, les dates i els llocs de celebració, la descripció detallada de cadascun dels actes que la conformen, el valor cultural i sobretot la seva significació dins de la festa. La informació també sobre els allotjaments i els serveis turístics redirigida a la pàgina web de turisme de l'Ajuntament d'Ontinyent, que també compta en els 3 idiomes, i la informació sobre com aplegar als llocs on té lloc la festa, també redirigida a la pàgina web de l'Ajuntament d'Ontinyent. La informació sobre els esdeveniments i les associacions relacionades amb la festa, com poden ser les comparses o les bandes de música, i una secció amb contingut multimèdia de la festa, amb publicacions, fotografies, vídeos, els butlletins del mig any, la guia de l'entrada, entre altres. També la pàgina web compta amb enllaços relacionats fora de la pròpia web, entre els quals estan els enllaços a les comunitats virtuals en xarxes socials i continguts en enciclopèdies virtuals obertes, com pugui ser Wikipedia. Hem acompanyat els informes SEO, que dia del tràfic de la pàgina web, i els informes de les xarxes socials dels seguidors, el número de publicacions que s'han fet i el número que aquestes han tingut una interacció. I és un expedient, com dic, molt complet, que podríem estar situades parlant, però crec que no és el moment, però sí que reiterar que no ens ha regalat ningú res, que la Festa de Moros i Cristians i que la ciutat s'ho hem guanyat per dret propi. Jo voldria agrair, com molt bé he dit, a la Societat de Festers, a totes les juntes que han passat, a la Junta de Govern actual, sobretot al meu equip de govern que m'ha acompanyat en aquests últims anys, en aquests 6 anys, que fa apenas uns anys es va dir que si estiràvem avant i tots em van dir que sí en aquest tema i sobretot a l'altre equip, com vaig dir en el sopar de fi de festa, que tenim a pràcticament 200 metres de la Societat de Festers i en el que crec que hem format un gran tàndem en aquests últims anys. Agrair a la corporació per el seu vot favorable i sobretot al nostre alcalde, que un dia, crec que va ser el meu primer discurs com a president, li vaig dir que compartíem molts objectius. Un d'ells, el de visibilitzar el nom d'Ontinyent per tot arreu del món. Jo crec que avui ho hem aconseguit, sinó que moltíssimes gràcies per permetre'm compartir aquest objectiu amb vostè i sobretot per la seva disposició, la confiança que sempre ha tingut en mi per a coordinar aquest projecte amb total llibertat. Moltíssimes gràcies. I per supost...
I, per supost, a la nostra regidora de festes, la nostra amiga Àngels, perquè per a nosaltres la declaració de festes d'interès turístic internacional ha tingut un nom durant tots aquests mesos, nosaltres li diem FITI, les sigles de lo que és la declaració, així que agrair-li tot el treball, sobretot la disposició, totes les facilitats i que coordinara tots aquests informes que, com molt bé hem explicat i ja ella també ho ha indicat, tots aquests informes que des dels diferents departaments de l'Ajuntament, des de Secretaria, Intervenció, Medi Ambient, des del secretari Rafa Hernández fins als últims secretaris accidentats que han passat per la casa, a tots els funcionaris de la casa i la regidora, sempre que ens ha fet falta alguna cosa, que ens han requerit alguna cosa, ens ho ha gestionat amb moltíssima fluïdesa, rapidesa, i això també jo crec que és digne d'agrair, que han ficat tots els recursos materials, personals, per treballar per aquest expedient. Així que moltíssimes gràcies a tots. Jo crec que avui és un dia d'enhorabona per a la ciutat, un dia per al record. Moltíssimes gràcies, de veritat. Bé, doncs bona vesprada a totes i a tots. En primer lloc, moltes gràcies també als mitjans de comunicació per acompanyar-nos en aquesta convocatòria, jo crec que tan especial per a totes i per a tots, perquè efectivament, com dia abans Vicent, com dia el president de la ciutat de Festers, avui estem en un dia històric, avui estem en un dia dels que quedaran impresos als llibres de la nostra ciutat i dels que es parlarà durant molt de temps. I estem així, com moltes vegades hem dit, no fruit de la casualitat, sinó de la causalitat, del treball, perquè normalment les coses no solen caure del cel, solen ser fruit de molt de treball. En aquest cas, jo crec que d'un treball molt ben coordinat, d'un treball en el qual tant la regidora de Festes, Àngels, com el president de la ciutat de Festers, Vicent, i el conjunt del seu equip han demostrat que al final, quan es treballa des de l'estima a la festa, quan es treballa des de la vocació, quan es treballa des d'aquest objectiu últim d'estimar Ontinyent, mai hi ha barreres i que per difícil que pugui ser la tasca, per moltes que siguin els reptes i els impediments que hi hagi que anar sortejant, sempre a la fi és possible. És possible gràcies, com dia, al treball de molta gent i de molt de temps. Estem parlant d'un treball que començava 5 anys després, diguem, d'haver aconseguit la declaració de festes d'interès turístic nacional, que ens ha dut, com es deia abans, més de 9 anys, 3 expedients diferents, i que per fi avui ja és una realitat. Per a mi, en aquest cas, a més, com a alcalde, tinc l'orgull d'haver rebut de la mà del secretari d'Estat de Turisme d'aleshores el reconeixement de festes d'interès turístic nacional, i per a mi també és un orgull el poder avui estar així acompanyats de la societat de Festers, acompanyat de la regidora de Festes, anunciant que per fi són festes d'interès turístic internacional. Jo crec que era una cosa de dret, crec que era una cosa que totes i tots sabíem que mereixíem i que d'alguna manera hem tractat a través d'aquest ample i des de luego molt treballat expedient que abans presentava el president de la ciutat de Festers, d'acreditar que efectivament complíem amb tots aquests requisits. D'això suposo que avui formem part d'un club selecte, d'un club especialment selecte, perquè si pensem que en Espanya hi ha més de 8.000 municipis, i que per tant segur que hi ha moltes més de 8.000 festes, sols 82 en el conjunt de l'estat espanyol tenen el reconeixement de festes d'interès turístic internacional i sols 15 en la Comunitat Valenciana tenim aquest reconeixement. Per tant, crec que, com dic, és un dia per a l'orgull, per a estar molt contents, molt satisfets com a ciutat i també un dia per a l'agraïment. Jo, en aquest cas, vull agrair, com s'ha dit, al conjunt del personal municipal, des del secretari de l'Ajuntament fins a l'últim regidor o l'últim tècnic que ha estat implicat en la consolidació de tota aquesta documentació i molt especialment a la societat de Festers encapçalada per Vicent. Jo crec que abans ho ha dit Vicent, jo ho vaig dir també el dia del sopar de final de festa, i jo crec que com a alcalde he tingut la sort de coincidir amb Vicent com a president, perquè no sols hem aconseguit
tindre una gran sintonia personal, sinó més enllà de la sintonia personal hem aconseguit treballar junts per objectius comuns. I a la fi, este no és ni més ni menys que el resultat d'aquest treball incansable per un objectiu comú, que era ficar cada vegada més la festa de moros i cristians en el mapa internacional. Per tant, que moltíssimes gràcies, Vicent, pel teu treball, moltíssimes gràcies, Àngels, per tot el que heu fet, i jo crec que enhorabona a la Societat de Festers, enhorabona a les festeres i festers i enhorabona a tota la ciutat d'Ontinyent. Moltes gràcies i a qualsevol dubte vos atenem encantats.